Des del meu punt de vista, qualsevol pla o qualsevol iniciativa que aporti nou finançament i nous recursos humans a les universitats públiques catalanes és positiu. Per tant, el Pla Serra Húnter és un pla molt benvingut que espero que la Generalitat el continuï aplicant durant molts i molts anys. Per mi ha suposat poder accedir a una feina a jornada completa dintre de la Universitat Pública Catalana gràcies a que el tribunal va ser internacional i es va valorar molt la meva experiència fora de l'ecosistema públic català d'universitats, perquè jo no tenia experiència dintre aquest ecosistema. Per tant, el fet que el Pla Serra Húnter busqui atraure talent estranger, busqui que part d'aquests expats catalans que ens hem estat molts anys fora, que ens hem estat formant, puguem tornar a captar aquest talent i portar-lo a les nostres universitats, això realment ha sigut la clau perquè jo tingués accés a una feina a jornada completa a la Universitat Pública Catalana.